Hola. Bé, estic aquí a la carretera, tocant Calaf, direcció Prats de Rei. Bé, són les 8:30 passades. Bé, estic aquí a aquesta zona on avui faré neteja. Avui faré una mica de neteja al bosc, a la natura. Bé, aquesta és l'ubicació, estan treballant als camps, segant. I no res, bé, he deixat la bicicleta cap aquí a la dreta, la bosseta, i no res, i ara doncs toca netejar tot això, que podreu veure per el vídeo, per les xarxes socials. Bé, hi ha feineta, hi ha feina, no són quatre coses, goita. I bé, avui toca netejar, perquè crec que és necessari netejar una mica això, perquè bé, ara l'estiu és una època que ja sabeu que fa molta calor, fa moltíssima calor, hi ha incendis forestals, bé, ja sabeu, no? Ja sabeu aquesta època d'estiu, el clima en ple estiu, una calor molt intensa, i bé, ja sabeu les coses que... Ja sabeu tot això, no? Bueno, no res, i ara em posaré. Adeu!